I come from Slovenia. Soc de Mataró. I'm French. Soc veterinària. Soy de Brasil. Soc italiana. Licenciada en Derecho. Soy de México. Soc historiadora. Abogado en ejercicio hace ya unos cuantos años. Soy de Barcelona. Vengo de Francia. Headquartered in Washington, D.C. Catedrática de Derecho Romano en la Universidad Autónoma de Barcelona. És difícil dir un sueño. Schopenhauer deia que l'ésser humà havia convertit la Terra en un infern pels animals. I és hora que se'ls doni el tracte que es mereixen. M'agradaria que l'ésser humà visqués més en sintonia amb la naturalesa. M'agradaria que realment aquest fos un món on poguéssim viure tots de la manera més digna possible. I'm hoping that we can protect animals of this world much more effectively for my grandchildren to see. Un canvi legislatiu és fonamental per protegir els animals. Com a jurista, costaria de canviar su estatuto. Però també hi ha d'haver un canvi cultural. I com a activista, costaria que fueran libres. Que el círculo de la compasión vaya más allá del ser humano. Más respeto y más comprensión. Hem d'estimar els animals i els hem de cuidar, igual que fem amb les persones. Me gustaría que la gente se pusiera en el lugar de los animales. Són éssers vius i tenen els mateixos drets que nosaltres. Pateixen igual que nosaltres, que tenen els mateixos sentiments. En estos tiempos, los humanos deberíamos animalizarnos un poquito más. Si les persones tractem bé els animals, som, en general, millors persones. Els animals han de ser considerats com es mereixen, com éssers vius. Respetar-los igual que ells no respeten a nosaltres. Respetar els animals significa respetar el planeta, i quindi respetar no estessi. Me gustaría que todos y cada uno, desde que empezamos a andar por la vida, nos diéramos cuenta que ese camino lo hacemos con los animales. Mi sueño para los animales es la paz. Animals are sentient beings and we have the moral duty to protect them. Es mereixen un respecte que no els hi estem donant.